L'Open de la Pobla de Claramunt ha arrencat aquest dissabte 22 de juny oferint dos torneigs a nivell nacional que ofereixen la major dotació econòmica de Catalunya. Una setantena de tenistes participen fins diumenge vinent en la competició que organitza el Club Tenis de la Pobla, que enguany celebra 40 anys. Enguany ha sigut un èxit a les inscripcions, on més d'una vintena de jugadors no han pogut entrar a quadro. De la forma que entren a quadros mitjançant el seu rànquing, i estem molt satisfets perquè, per exemple, en el quadro masculí hem aconseguit que un jugador número 60-64 d'Espanya s'hagi inscrit i molts altres jugadors entre el 100 i el 200, el qual eleva molt el nivell dels darrers anys del torneig masculí. Però no només això, sinó que amb el femení encara hem pujat més l'aposta i tenim 4 top 100 jugant, disputant el torneig, més enllà d'alguna jugadora, per exemple, que ha guanyat algun torneig internacional que ve sense rànquing i que començarà des de la prèvia, com pot ser Tianmi, però que ja ha guanyat algun torneig internacional i tot. Des del dissabte 22 al dilluns 24, festiu, un total de 24 jugadors i 24 jugadores s'han disputat 4 places per la fase final, que ha arrencat aquest dimarts 25 de juny. I és que les competicions d'aquesta setmana seran la porta d'entrada a la gran final de l'Open femení d'aquest dissabte 29 a 6:45 de la tarda i la final de l'Open masculí el diumenge a la mateixa hora. En uns torneigs en els quals el Club de la Noia ofereix prestacions poc habituals en aquest tipus d'esdeveniment, ja que aposten molt per la bona alimentació dels participants i també s'impliquen en mantenir en correctes condicions el set abans de cada un dels partits. El torneig es basa en diferents pilars, un d'ells és el foment de l'esport local, per la qual participen esportistes locals, els convidem a jugar. A més, és un torneig que fomenta l'esport femení, creiem molt en aquest pilar, per això aquest any hem incorporat el campionat femení, i ja igualant en premis des del principi amb el masculí, 2.900 euros, i a més, un dels pilars que creiem que és molt important, que no podíem defugir de la nostra responsabilitat social, era que havíem de fer algun tipus d'acció, com he dit, social, no? Llavors, juntament amb la fundació de Mediolanum, de Banco Mediolanum, amb Mediolanum Aproxima, es va signar un conveni amb la Vall d'Hebron i durant aquesta setmana estarem recaptant fons per l'Institut de Recerca de la Vall d'Hebron. I a més, el que fem és que aquelles donacions que hi hagin se'ls valora, no només per les donacions i per la bona fe de la gent, sinó que a més els relacionem directament amb el sorteig d'una samarreta de l'Aitana Bonmatí que ens ha signat per sortejar. L'Open de la Pobla es va iniciar a finals dels anys 80 i es va disputar durant 25 anys de manera ininterrompuda al municipi, fins que l'any 2010 es va haver d'aturar. Amb ganes i il·lusió, després de la pandèmia, es va decidir recuperar l'esdeveniment per tornar a rebre els millors jugadors de tennis de tot Espanya. A dia d'avui, però, l'Open compta amb una quinzena de nacionalitats diferents. Aquests dies a la Noia hi ha cracs del tennis que venen de punts d'Amèrica del Sud o de la Xina. Un torneig que any rere any, amb la vessant solidària, ha anat augmentant la dotació, passant de 600 euros en premis a prop de 3.000 aquest 2024.